Vam quedar molt contents amb el resultat dels primers 9 forats a Golf Lloret. Ara ens espera algun forat complicat. Ens el menjarem amb patates o aconseguirem reviure els moments màgics del primer vídeo? Me l'hem dut a la dreta. De moments màgics n'hi hauran, això us ho asseguro. Comencem? Forat 10, 90 metres, hàndicap 13. Per mi és el forat més guapo del camp. Es tira des d'un tim molt elevat i ja cal que vagi recte. Tiro un pal més, tiro el 52 perquè, no sé, vaig molt lluny, tirarem un pèl més suau i ja està. Me l'hem dut a l'esquerra dreta. 90 metres, però amb molta baixada, jo jugaré un pal menys, com si jugués per 80 o 85. Ok. Provem-ho. Tallo, tio. Foto així. A remar. Molt malament. A seguir remant. Ja, tio. És molt dolent. Molt bé. Not bad. Not bad. No, bon tiro, bon tiro. Carai. Ha faltat aquí una llàgrima només, eh? Res, tio, res, una culleradeta d'iogurt. Xap! Sí, senyor, bon per tango. Gràcies, rei. A més, ha entrat mac així rodant. Sí, eh? Molt bé, Sí, una mica bons més- 9 forats, Una mica eh? menys s'escapa. Aquest és el 10, ja. Com que és el 10? Forat 11, 74 metres, hàndicap 7. És un forat en pujada i s'ha de vigilar amb els arbres, perquè n'hi ha un just abans de bandera que té tota la pinta de que si el toques, patapam. I mireu quin tit tan maco. 74, però 80 s'ha tirat. Bé, Molt bé. almenys he pujat i estic allà. Ja hi ets. Sí, jo també agafo un pal més, eh? Que bona pinta. Molt bé. Crec que estem de costat, Ja eh? al teu costadet, sí. Molt bé. Vinga. Va, doncs té bastanta pendent, sembla, cap a la dreta. Jugaré molt a l'esquerra de bandera i esperant aviam quina caiguda fa. Oh, però què és això, tio? Sí, és que ha tocat tot, no sé què ha tocat, bandera, forat... Tot. Tot ho ha tocat tot, tio. Sí, oita. Pam. Apa. Clar, està aquí, que baixa molt, eh? Tango baixa molt, això, tio, baixa molt. Baixa molt, tio. Bueno, aquesta distància ja és una mica compromís. Però bueno, com que m'ha caigut a l'esquerra... Déu no, de pujada mai és el mateix. És recte. Molt bé. Rectíssim. Bon par. Merci. Som-hi. Forat 12, 56 metres, hàndicap 16. Un forat molt curtet, puja molt just abans de green i les boles curtes penalitzen molt. D'altra banda, si anem llargs ens trobarem amb un pat en baixada molt complicat, depenent d'on estigui situada la bandera. Uah, aquest arbre d'aquí, cuidado, eh?
Jo intentaré passar per sota. Bona força. Me l'he una mica, però està bé. Andreu, aprovecha. Agafaré un pal més, intentaré fer 3/4 de cop. Uau! Molt bé, aquest me'l vaig recordar l'última vegada que sí que me'l vaig menjar a l'arbre. Complicat, eh? Oh! Celebrazione! Déu-n'hi-do! Aviam si fem un verdi. Vale. No en sé més. Molt bé, sí senyor, tio. Bé, rei, bé. Si us plau, arregla les picades. Merci. Forat 13, 78 metres, hàndicap 6. Per mi és molt complicat. A la dreta hi ha molts arbres i el green baixa cap a l'esquerra. A més, tenim coses a davant. No veig res. Tites. Quin bot més lleig. Sí, bueno, s'ha He anat a quedat... l'esquerra de green i he botat just el collar del green i el bot ha fet que la rebutgés cap a l'esquerra. Molt a l'esquerra, molt desastrós. Bueno, aquest approach s'ha de fer amb una mica de ganes perquè puja. O amb ganes o sense espí. Doncs està molt bé, eh? I t'has adjudicat el par ja. Acabo? Per suposat. Fes els honors. Molt bé, bon par. Ah, merda. Forat 14, 81 metres, hàndicap 14. Baixa un pèl i un pi molt gran molesta el tir. El green està inclinat cap a l'esquerra. No veig res. Molt bé, dreta de green. I està baixant cap al forat. Bé, no l'he vist fins que no ha arribat allà. Molt bé, bravo. M'he quedat enlluernat amb el sol, Molt bé. Està baixant. Vale, molt bé. Molt bon tiro, Tango. Molt bé. M'ha semblat llegir que caia una mica cap a la dreta. Per tant, intentarem jugar un pèl a l'esquerra de bandera i aviam si ho encertem. Era un pèl més... Portes un iogurt, Andreu? Sí, ara te'l dono. Gràcies. Bueno, Bueno. una altra part, què hi farem? No en sé més. Andreu, ensenya'm a fer verdis. I cada vols que t'ensenyi a fer verdis, no? M'agrada comprovar-ho amb els peus, a mi, perquè des que vaig aprendre això, faig més verdis, us ho prometo. Oh, que just! S'ha escapat per molt poc, eh? Mission failed.
Bueno, Bueno, s'ha escapat el Verdi. teniu oportunitats, ja està. Menys 4, tampoc, no? Ens queixarem. No ens podem... Jo no em puc queixar avui. Forat 15, 68 metres, hàndicap 18. És el forat més senzill del camp. És una mica estret, però no hauríem de tenir cap problema. Forat 16, 66 metres, hàndicap 15 del camp. Hem de travessar una bassa, el green no es veu i a darrere tenim el fora límits. Així que intentarem fer un cor... Torna a començar. Així que intentarem fer un cor, tio. Així que intentarem fer un cop precís. Un cor precís. Molt bé, no? Bon bot. He anat curta, però he tingut bon Sí? bot. Vale. O és llarga. T'ho dic en realitat. És el teu forat maleït? És el meu forat maleït aquest camp. Quan vaig venir a jugar un torneig EPES, em vaig passar de força i vaig anar a la part de darrere fora límits. M'he quedat curt i m'he anat a les pedres del llac, o m'he menjat les canyes, vull dir que aviam què sortirà avui d'aquí. Bé, a l'esquerra, Un pèl, sí. Bueno, Està viva, però està bé. he que haver dormit així avui. Intentarem acostar-nos a bandera. Sopada. Farem el par? No ho sé. Plat important d'aquests de salvar. Estaria bé que entrés, saps? I si no, que quedi molt a prop. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Molt gran. Molt gran, Andreu. Bravo. Si té caiguda en té molt poca, Cau. Bueno, 4. Amb aquesta mala sortida des d'allà al RAF, un par era massa premi. Forat 17, 88 metres, hàndicap 2. Pujarà uns 3 o 4 metres i a l'esquerra hi ha molts arbres. Molts més del que sembla. No vull pensar més del compte, per tant tiraré sense pensar. Tiro 92 metres, ja està. Bueno, 94, va. Pel va que estic. No conquistas nada con una ensalada. M'ha ben duta. Però ha passat els arbres i està green. Bé. Vaya culo. Gràcies. Els cables boig. Aquest cul va ser el motiu pel qual la meva dona es va casar amb mi. Jo també jugo per 90-92 metres, aviam què passa. Déu-n'hi-do. Un pèl curta. Oh, acabat de pujar allà. Sí, bueno. Ai, ara torna a baixar. Però està bé. Aquest esport és molt capritxós. Ai, que llarg. Oh, un pèl llarg. Sí, bueno. Ha sortit bé, de bona línia i tot. Llàstima la força. Què, vols que l'acabi? Veus un cop? Sí. Te reto. Toma! Hòstia! Sí que no m'ho esperava, tio. Atenció, ha deixat una marca al pal ja. Le echeo el guante.
Sí senyor. Això m'has d'ensenyar a fer, Ara ho passem a càmera lenta, Un moment, que ho passo. Reto. Molt èpic. Cau molt, Tinc por. Tinc por, Tango. La por no serveix per res. Per fallar. Serveix per fallar. Va, arregla-ho això. Molt bé. Perfecte. Seguim. Forat 18, 82 metres, handicap 12. Ja estem acabant. Puja un metre i pico. I la bandera la tenim a l'esquerra una mica amagada, Penalitza molt anar a la dreta. I anar a l'esquerra també. O sigui que recte, i passar-se. No volem tirar la pilota a la casa club, no? Bueno, estàs a la dreta de green, no? Sí, estic a darrere una mica també. M'he passat un pèl. Això no compta com a cop, no? Bé, Tango, bé. Que la tercera va la vençuda. Hauràs de passar càmera ràpida. Molt bé. Hem agafat green. Molt bé. Això... Va, ens juguem la cervesa aquí, va. Si faig el verd i pagues tu. Va, fet. Vinga, va, fet. Molt recte. Bueno, molt bé. No hi haurà boguis, I boguis tampoc. Molt bé. Bravo. Molt bona partida. Moltes gràcies. Bueno. Tu, pots ser Verdi? Sí, per la cervesa. Atenció. L'oportunitat de Verdi i el més important, de tenir la cervesa pagada. Em descalço la closca per veure-hi millor. Atenció, frescura màxima. Frescura màxima. Bueno, això està claríssim, Cervesa! Ole, tio! Bueno, doncs s'ha guanyat una cervesa aquest senyor. Bona volteta, Bueno, serà un Aquarius per no haver alcohol. Un Aquarius no, Jo només pago cerveses, Bueno, Tito. Estem treballant la gorra per saludar-te. Molt bona partida, Molt bona partida. Molt bé, tio. Has jugat molt bé. Ens ho hem passat molt bé. Jo he jugat un pèl millor, però bueno, Sí, bueno, no passa res. però- Això a vegades va com va. Tu ets molt més bo que jo. Jo perquè jugo molt sovint, Sí, però si no... jo quan puc. El col a 0. Salva de 0. Hi ha una cadeneta ben merescuda, tu. I tant. Avui sí, avui te l'has guanyat. sí. Sí. I fins aquí els 18 forats a Golf Lloret. Espero que el vídeo t'hagi agradat molt i que et serveixi de referència si no coneixes el camp. Bé, amb aquest camp s'acaba la primera temporada de Els Camps de Pitch and Putt de Catalunya. Ens veiem el 2023 amb la segona temporada. Que vagi bé!